Buenas. Tenim un exercici més. Aquest també el treballarem amb el clicker, amb la L, que li agrada molt. Treballarem amb la caixa. El que farem és que ella es pugi damunt d'aquesta caixa. Jo estaré sentada a la cadira, o sigui, a mi no em veureu, ara tampoc em veieu, però així. I ella el que farà serà pujar-se damunt de la caixa. Després anirem, o sigui, aquí això treballarem en shaping. Val? És important que quan acabem l'exercici traiem la caixa i que aquesta caixa no estigui a terra fins que jo comenci a treballar, perquè si no la gossa ens pot estar donant el comportament que després nosaltres volem. Vale? Amb el shaping, recordem, és una tècnica perquè el gos faci l'exercici ell sol, no necessita cap ajuda. Hi ha gossos que treballaran molt ràpid, molt de pressa, com la L, que en seguida dona exercicis per veure quin és el que tu vols, com gossos que són més lents pensant i el que fan és dir, bueno, tinc una caixa, que vols que faci? Val? Doncs ara anirem capturant un moviment. Jo el que voldré és que ella s'apugi amb les dues potes de davant a sobre de la caixa. A veure què ens dona ella. A vegades no ens donen el que nosaltres volem, també és possible. Jo ara m'assec a la cadira, m'acostaré una mica més al mòbil perquè així se'n sent millor. Veieu com ella ja està preparada. Jo ara poso això d'aquí i ella ja em posa les dues potes a terra. Com que el que vull és que surti d'aquesta posició, per si no, no em donarà cap més exercici, li tiro el premi fora perquè em torni a donar l'exercici. Si us heu donat compte, ara m'ha pujat amb l'altra cama, no m'ha pujat amb la mateixa cama que abans. M'ha pujat dues vegades amb l'esquerra. Ara premiaré si comença sempre amb l'esquerra. Quan fem aquest exercici és important fixar-se en la perfecció. El gos ens pot donar qualsevol pota, aquesta no és bona, ho ha fet amb la dreta primer, i ella m'havia donat l'esquerra com a bona, perquè és el que m'ha repetit. Fixeu-vos com està donant altres comportaments. Està fent altres coses per veure què és el que jo vull. M'ha tornat a donar la dreta, amb la qual no la puc premiar. Ara ja mira a veure què pensa, deixem que el gos pensi què ha passat. Si veiem que no surt aquest comportament, no cliquem, no premiem, però sí que tirem un premi fora perquè el gos surti i pensi. Jo normalment amb ella l'apreto una miqueta més, perquè és una gossa que en seguida pensa i veieu com sí que m'ha donat ja la pota correcta. La pota la tria ella, de fet, perquè ella és la que primer ha començat amb la dreta i després m'ha fet dues vegades amb l'esquerra, amb la qual m'ha dit que la seva bona era l'esquerra. Per això ara jo estic premiant l'esquerra. Molt bé. Ara, si jo aquí volgués un altre comportament, el que hauria de fer és esperar-me a veure quin comportament em dona ella. Què ens podria donar el fet de... Molt bé. De fer com un tambor. Ens podria donar el fet de posar les dues potes, totes les quatre potes a terra. Molt bé. Molt bona. I ara ja li trec la caixa perquè jo ja he acabat. Ja està. Molt bé. Fantàstic. I apa, una miqueta més. Espero que ens puguem veure superaviat.